Volen escalar el cim d'esta muntanya del Pakistan, el G2. Són els 7 membres de l'expedició 5 segles i porten molts mesos preparant-se per aconseguir aquest estiu l'objectiu. En esta ocasió, el Col·legi Major Pesseta Aleixandre de la Universitat de València és el punt de reunió. Fa molt de temps que treballen en l'estudi de la muntanya, buscant patrocinadors, decidint quin material emportar-se, tancant pressupost, en definitiva, arredonint les gestions burocràtiques que comporta una expedició com esta. Van darrere d'escalar un 8.000 i dels 14 que hi ha al nostre planeta han decidit que siga el Gasherbrum II, una muntanya ubicada a la serralada del Karakorum, al Pakistán. Vimos que habían 8 miles que habían sido ya ascendidos por la Comunidad Valenciana y vimos que el Gasherbrum II en Pakistán era uno de los que había sido intentado un par de veces antes, pero ninguna de las 2 expediciones de nuestra comunidad que habían estado allí habían hecho cumbre. Entonces pensamos que era una buena montaña para intentar, después de un poco 2 intentos que no consiguieron la cumbre. L'expedició la formen 6 xics i una xica i la promou la Universitat de València. Coincidint amb els 5 segles de la seva existència, dona suport a este projecte que també té una important vessant d'investigació. Vamos a probar un sistema de entrenamiento que queremos experimentar si es útil para los deportes de altura, y luego también llevaremos a cabo unos estudios médicos para ver la adaptación a la altitud y cómo eso se puede registrar o se puede valorar. Rosa serà la metge de l'expedició i és la primera dona valenciana que va ascendir a un 8.000, per tant ella ja sap què se sent per aquestes altituds. Pues el 8.000 que yo subí fue el Choyu, un 8.200, y la verdad es que fue muy bonito, fue una experiencia muy dura porque, pues eso, por la altitud, por las condiciones de la montaña, pero muy gratificante también. Yo animo a todas las que hagan montaña a que lo intenten. Aprofiten el temps lliure que els deixa el seu treball i sobretot els caps de setmana per a portar a terme el variat programa d'entrenament que tenen dissenyat. Els hem acompanyat fins al Penyal d'Ifac i és que l'equip ha de tindre una elevada capacitat tècnica i física per afrontar este repte. La preparación es importante y de hecho, bueno, pues aparte de todo lo que nosotros solemos hacer, pues en invierno practicamos el esquí de montaña, solemos escalar bastante fines de semana. En general, todo relacionado con el medio este, ¿no? Con la montaña. Y bueno, pues todo esto nos sirve para, de cara a la expedición, ir más aclimatados y estar en mejor preparación física. La intenció del grup és arribar al cim per la via dels austríacs. L'ascensió que tenen prevista exigeix material tècnic de gran qualitat per tal que siga eficaç en les extremes condicions de l'Himalaya. El material és bàsic, no? Una expedició de preparar que estiga, si el material que porta no és un material apropiat per a aquestes condicions, doncs ne té moltes poquetes possibilitats de fer el cim. El material és material d'última tecnologia, que estem preparant-lo ara, estem mirant de comprar material prou bo per a no tindre ningun tipus de problemes, no? Via satèl·lit i via internet podrem estar comunicats amb l'expedició. Gràcies a aquesta tecnologia serà possible que ens envien periòdicament informació de les peripècies que de segur sorprendran el transcurs de l'expedició. Però què mou aquestes persones a fer això, a dur a terme aquesta autèntica aventura? Pues la veritat és que no ho sé, no? Se suposa que tu estàs molts anys fent un esport i que arriba un moment en què és un repte, no? És el màxim que pot fer un muntanyer en altura, en alçària. I és això, no? És un repte personal, penso jo. I si no pleguen al cim, què passarà? La intenció és arribar, però si això no ocorre, saben bé que l'experiència personal que viuran ningú no es la llevarà. Si malauradament per condicions meteorològiques no se pot aconseguir, l'important és tornar a casa, no? I sempre vindrà a nosaltres totes les dades científiques que serviran per ampliar aquesta encara escassa bibliografia en alta muntanya, tant fisiològica com mèdicament. Convicció, força interior, qualitat humana, suport familiar i d'amics, una magnífica preparació, molta motivació. Tot apunta que estos valencians aconseguiran este estiu entre juliol i agost el seu 8.000, una cota límit i també una línia màgica a la qual només uns pocs elegits poden arribar.
5 joves valencians pujaran el Gasherbrum, la muntanya de 8.035 metres d'altura que forma part de la serralada de l'Himàlaia. Són 4 homes i una dona, la primera valenciana que pujarà una muntanya de 8.000 metres. L'expedició, que es calcula tindrà una durada de 35 dies, no és exactament un passetet. Pel camí es trobaran moltes dificultats. Los principales problemas que vamos a encontrar van a ser la altitud, que en sí mismo ya es un gran problema, el frío, que nos somete a condiciones muy duras, y luego también, pues ya desde un punto de vista técnico, encontramos pendientes cuya inclinación puede variar, así como pasos en roca que obligan a una progresión mucho más lenta. Y finalmente está la climatología, que es algo que no podemos prever, pero que siempre puede llevar al traste la expedición. L'aventura culminarà quan es clave al cim de la muntanya la senyera i la bandera commemorativa del 500 aniversari de la Universitat de València. Precisament els 5 segles de la universitat són els que han motivat aquesta expedició. Des d'ací els desitgem molt bona sort. Som el grup de la universitat que se l'anem a escalar el Gasherbrum 2, un pic de 8.000 metres que està situat en el Karakorum, en Pakistan. Esperem aconseguir-lo i d'aquesta manera ser els primers valencians que pujarem a este cim. Es uno de los más bonitos y interesantes de la Tierra porque allí es donde se establecen las depresiones más grandes de todo el continente. Vamos a subir a más de 8.000 metros de altura, por lo tanto nuestra actividad, además de ser un reto deportivo, va a ser también un reto fisiológico. Vamos a llevar nuestro cuerpo al límite de sus posibilidades y queremos también hacer un estudio sobre la función respiratoria en esta altitud. El entrenamiento de un alpinista consiste principalmente en ejercicios de resistencia. Hay una parte también importante que es la psicológica. Esta la realizamos a través de muchas actividades que llevamos haciendo durante muchos años. Y en cuanto al ejercicio físico, pues siempre aprovechamos para hacer carreras de bicicleta, esquí de montaña, deportes de resistencia básicamente. La dificultad mayor para un alpinista normalmente cuando se enfrenta a una montaña suele ser lo que es la subida, pero realmente el mayor peligro normalmente está a las bajadas. ¿Por qué? Pues porque a la bajada ya vamos cansados, tienes la visión hacia abajo, lo cual proporciona una cierta impresión de que si te puedes caer te puedes ir muy abajo y realmente es más peligroso bajar que subir. Vamos a llevar aproximadamente unos 1.500 kilos, que es bastante ligero para lo que habitualmente se lleva, y entre todos los pertrechos que vamos a llevar pues están los víveres, está nuestro equipo personal, está todo el equipo que llevamos al oficial de enlace, a los portadores, etcétera, etcétera. Pero aunque penséis que es mucho, es muy poquito, es una expedición ligera, que no baja en calorías, ¿eh? Podreu comunicar-nos i enviar-nos qüestions que nosaltres intentarem contestar-nos. No mai tenim clar el per què, no? Però el cas és que no podem evitar-ho. Ens crida, la muntanya ens crida. Cuideu-se i torneu, això és la recomanació i el desig dels familiars d'estos alpinistes que avui inicien la seva aventura per escalar el Gasherbrum. Si ho aconsegueixen serà la primera expedició valenciana que corona el cim d'esta muntanya del Pakistan de més de 8.000 metres. Avui és el dia de la partida i dels adeus. Van escalar un 8.000 i dels 14 que hi ha al nostre planeta van decidir que fora el Gasherbrum, una muntanya ubicada a la serralada del Karakorum, al Pakistan. El grup compta amb la presència de Coque Pérez, que ja ha pujat a l'Everest, amb Rosa Real, la primera valenciana que ha aixafat el cim d'un 8.000, i la resta de l'expedició està formada per Carlos Tudela, Armand Congost, Paco Werlich, Enrique Espósito, Paco Aguado i Javier Botella. Y han eixit 4 montañeros y la resta la próxima semana. Bueno, ahora un poco nervioso siempre abans de l'eixida, pero bueno, ya está todo calculat y previst y esperen que vaya todo según lo que habían calculat, entonces pensé que no n'hi haurà ninguna pega. Pues molta il·lusió, però bueno, aquí se queda part nostra, no? Això, els que tenim, ens costa un poquet, però bueno, ha sigut 2 anys de treball, no? Per aconseguir això, o sigui que molta il·lusió.
Bueno, está todo, sí, todo en la mochila. A ver, allí todos los papeles, los permisos, el dinero y todo lo que haga falta. Buscar patrocinadors, decidir quin material emportar-se, fer mil gestions burocràtiques, estudiar la muntanya, en tot això ha estat treballant durant 2 anys esta expedició que promou la Universitat de València, coincidint amb els 5 segles de la seva existència. I és que el projecte també té un important vessant d'investigació. Podreu consultar la pàgina web que tenim oberta a la universitat i suposem que dia a dia podrem enviar informació i esperem que vosaltres us envieu missatges de suport y cosas de esas que siempre vienen bien. Yo creo que a la cima subiremos, si como tú dices todo va bien, aproximadamente la última semana de julio o la primera de agosto, en función un poco del tiempo. Si tenemos buen tiempo, con la última semana de julio tendremos suficiente, y si el mal tiempo nos retrasa en el campo base, pues calculo que la primera semana de agosto. Les càmeres de Canal 9 els van acompanyar mesos arrere quan s'entrenaven al Penyal d'Ifac. Tots tenen un llarg currículum alpinístic que els permetrà afrontar este repte. Si tot va bé, al final de juliol hauran aconseguit el seu 8.000. El somni de generacions i generacions d'alpinistes serà una fita esportiva per a la nostra comunitat. 2 expedicions anteriors fracassaren. Per a ells, tota la sort. Us esperem. L'expedició de muntanyencs de la Universitat de València a l'Himalaya ha partit avui des de l'aeroport de Manises. Inicien la seva aventura per escalar el Gasherbrum 2, una muntanya de la serralada del Karakorum al Pakistan. Si ho aconsegueixen, serà la primera expedició valenciana que corona el cim d'esta muntanya de més de 8.000 metres. El grup està format per 7 xics i una xica, tots amb una trajectòria alpinística llarga. Com sabeu, seguim de molt a prop l'aventura dels components de l'expedició 5 segles, que intenta coronar el Gasherbrum 2, un 8.000 situat a la serralada del Karakorum, al Pakistà. Hem aconseguit parlar amb Coque Pérez, un dels components de l'equip, que ens ha contat com van les coses per allà. En estos momentos hemos montado ya 3 campamentos de altura. En estos 20 días de estancia que estamos en el campamento base, creemos que aproximadamente en unos 4 o 5 días podremos tener el primer ataque a cumbre. Lógicamente no lo sabemos en ciencia cierta, puesto que bueno, depende mucho de las condiciones meteorológicas. Ahora tenemos un periodo de tiempo muy bueno, estamos muy animados y esperamos tener para Valencia y para todos vosotros dentro de unos días la cumbre del Gasherbrum 2. Nosaltres continuem pendents i confiem contar-vos molt prompte que l'aventura ha sigut tot un èxit. La matinada del passat dia 20 aterraven a Manises en viatge de tornada a casa els membres de l'expedició 5 segles Karakorum 99. Concloïa així una aventura gestada fa 2 anys i que els ha portat a conquistar fa uns dies un dels cims de la serralada Karakorum, al Pakistan, concretament el Gasherbrum 2, una muntanya de 8.035 metres d'altitud. Paco Werlich, Rosa Real, Carles Tudela, Armand Congost, Coque Pérez, Xavier Botella, Enrique Espósito i Paco Aguado han sigut els protagonistes de l'èxit. Membres tots ells del Club Integral de Muntanya, el CIM, acabaven així una aventura de 2 mesos, iniciada el 20 de juny i que ha costat al voltant dels 10 milions de pessetes. El Gasherbrum 2 és un dels cims més mítics del món, un gegant de 8.035 metres, situat a l'impressionant serralada de Karakorum. La dificultat de l'empresa queda demostrada per la dada que només 2 dels expedicionaris feren cim. Els altres sucumbiren al mal oratge i es quedaren a uns 500 metres. Gracias al trabajo y al esfuerzo de todos, pues 2 de nosotros pudimos llegar a la cumbre. Luego hubo otro intento por parte del resto del grupo, pero bueno, el tiempo no les acompañó. Entonces, bueno, yo quería dejar constancia de que, aunque hemos sido nosotros que hemos subido, el trabajo de equipo ha sido fundamental, ¿no? Sin él seguramente no hubiéramos podido llegar a la cumbre. Va ser el 29 de juliol sobre les 3 de la vesprada quan el matrimoni que formen Rosa Real i Carles Tudela conquista el cim. Era l'avançadeta d'una expedició que acostuma a tornar-se per tal de fer més assequible l'ascens. Nosotros tuvimos la suerte pues de estar en el sitio adecuado, en el momento adecuado, como se suele decir. Llegamos al campamento 3, que estaba situado a 7.000 metros de altura, y aunque lo bien cierto es que no teníamos muy buena aclimatación, pues era muy al principio de la expedición, decidimos probar. En la montaña hay que aprovechar cualquier momento porque la verdad es que luego
no siempre te da una segunda oportunidad. Entonces decidimos aprovechar aquella primera sabiendo que a lo mejor nos tiraba para atrás. Pero bueno, poco a poco fuimos subiendo, teníamos un tiempo no especialmente bueno, pero tampoco malo, y bueno, nos salió muy bien. Però Rosa i Carles no són més que els puntals d'eixe iceberg que formen tots els altres membres de l'expedició, una aventura que ha servit per a commemorar els 500 anys de vida de la Universitat de València Estudi General. Patrocinats per este motiu per la universitat, els expedicionaris han desenrotllat, a banda de l'activitat esportiva, una interessant tasca d'investigació en àrees distintes com la mèdica o la tecnològica. Hem portat a terme 3 línies de recerca. Una era cosa de telecomunicacions, no era camp nostre. La segona era una qüestió de fisiologia de l'esport, i ell s'ocupava Coque, d'ella, i Rosa Real i jo ens hem ocupat de la qüestió de fisiologia respiratòria a gran altitud. El Gasherbrum, que vol dir muntanya de la llum, ha oferit les lògiques dificultats per a ser conquistada. Els seus 8.000 metres estan caracteritzats per paratges impressionants, però també per riscos permanents y quasi sempre per una climatología adversa que dificulta sobremanera l'ascens. No tuvimos más que periodos de 1 o 2 días de buen tiempo, y entonces en el tercer día 2 veces en 2 intentos tratamos de conseguir la cumbre, pero por cuestiones meteorológicas no era prudente hacerlo. L'expedició al Karakorum ha estat seguida amb deteniment. Les polèmiques pareixen durant els últims temps anar de la mà dels muntanyistes. Ara ja no val amb la paraula dels aventurers, s'ha de demostrar que s'ha estat al cim. Es lamentable que en el món de la muntanya, que fins ara no era un món competitiu i que era un món on la gent pujava senzillament perquè l'agradava, que s'hagin arribat a aquestes situacions, però la veritat és que últimament estan havent polèmiques, no sols així a Espanya, sinó en altres països, de cims que la gent diu que ha fet i que altres fiquen en dubte, no? És que pujaren al cim, se fotografiaren en ella, i de fet en la web de la universitat està publicada aquesta foto, no? I se pot comprovar que efectivament és el cim, perquè al fons de la foto es veu el K2, que és l'única manera d'observar-lo. D'entre les anècdotes de l'expedició està la cura que hagueren de fer a un muntanyista francès, en cosir-li una ferida a la mà, com també la solidaritat entre distintes expedicions, com ara la que va rebre la valenciana d'una altra catalana amb qui compartir tenda durant el mal oratge als campaments més alts. Però ara, l'expedició als 5 segles Karakorum 99 ja és passat. Això sí, l'èxit aconseguit ja fa que es plantegen nous reptes per al futur. Som part dels membres de l'expedició 5 segles al Karakorum 99 i estem així per a contar-vos un poc com ha anat aquesta història. Ja sabeu que hem aconseguit l'èxit. N'hi ha 2 persones que han aconseguit pujar, que són Carlos i Rosa, i malauradament els altres 6, encara que ho intentarem amb ímpetu, el mal oratge no ens va deixar aconseguir-ho. El fet de que Rosa i jo sí que poguérem pujar al cim va ser perquè el grup pujava en dies diferents. Nosaltres vam anar muntant camps successivament i arribàvem a un punt en què Rosa i jo estàvem a 7.000 metres, encara que el temps era molt ruïn en tot moment, vam pillar una finestra de bon oratge i vam decidir que podíem pujar. En esta expedición participábamos 2 médicos, Javier Botella y yo. Y nuestra misión por un lado era cuidar un poco de la salud de nuestros compañeros, que básicamente fue buena, aunque hubo algunos pequeños problemas, y también queríamos llevar a término un estudio científico sobre la función pulmonar y la saturación de oxígeno en grandes altitudes. La nit que es queden per a intentar el cim, aquesta nit es començar a nuvolar-se i gradualment va anar a més, es començar a nevar. Arribàrem al campament 4, aprofitant unes tendes abandonades d'altres expedicions, fèrem allí una xicoteta
espera, i en un moment que aclara el temps, esperançats de que això fora més, isqueren de nou cap al cim, però 2 hores després tornaven a estar dins d'una tormenta de neu important, sense pràcticament visibilitat, i bueno, pues, van prendre la difícil decisió de tornar-nos cap a baix. Una vegada estàvem en el cim, vàrem estar cosa de mitja hora, als 8.000 metres. Eren moments molt importants, encara que ens costava molt de respirar i estàvem molt cansats, vàrem sentir una gran il·lusió, no?, per estar allí dalt, perquè era un treball de 2 anys de continu esforç i de preparament, i en aquest moment, bueno, pues, vàrem tindre prou d'alegria. No són molts els muntanyers valencians que han xafat l'Himalaya, la cordillera més alta de la Terra, però en esta curta història hi ha èxits com el de l'expedició 5 segles al cim del Gasherbrum II. Buscábamos una cumbre de 8.000 metros que no hubiera sido ascendida por montañeros de la Comunidad Valenciana, y esta lo era a pesar de que había tenido 2 intentos anteriores, y otra porque digamos que en el propio Valencia el G2 es una cumbre con cierto cariño porque fue la primera cumbre de más de 8.000 metros que se intentó en el año 84, y en aquella ocasión no consiguieron cumbre. L'expedició de la Universitat de València viatjà al Karakorum en l'estiu de 1999. L'objectiu era pujar un cim de més de 8.000 metres i realitzar experiments científics en alta muntanya. Ara els resultats queden a la nostra disposició en este llibre, Crònica de l'aventura. Un libro nos permite un poco transmitir otro tipo de cosas, las sensaciones pues más gratificantes o aquellas que nos hacen repetir, ¿no?, que son un poco más satisfactorias para nosotros. El Karakorum és la part més occidental de l'Himalaya i una de les regions més inhòspites del planeta. Provistos de material científic i de muntanya, els valencians tardaren 2 setmanes en arribar al seu objectiu des de la capital del Pakistán. El problema radica en que para ascender una montaña de este estilo hay que contar con una climatología adecuada, y esa climatología solo se da pues, durante un periodo de aproximadamente 2 meses al año. Entonces sabes que tienes para intentar la montaña entre que llegas, que la marcha de aproximación es relativamente larga, y estás allí equipando la montaña y te has de volver aproximadamente unos 2 meses. El Karakorum es una cordillera grandiosa, ¿no? Es una sensación de inmensidad donde las referencias que tienes de aquí pues no te sirven para nada, ¿no? A mí me resultó una expedición muy positiva, y bueno, el hecho de hacer la cumbre además pues claro, aún ayudó más a que esa impresión fuera tan buena, ¿no? En la pujada al G2, el bon oratge durà pocs dies i només Rosa Real i Carlos Tudela tingueren la recompensa d'arribar al cim. Te sientes muy satisfecho sobre todo al llegar al campo base, porque mientras estás descendiendo de la montaña no tienes sensación de haber acabado. Los peligros sabemos que existen aún, que el descenso es casi tan peligroso como el ascenso, y hasta que no llegas al campo base, pues digamos, no te desahogas, no te alegras de verdad. El rècord d'esta muntanya ha quedat en tots els membres de l'expedició. En arribar a València han treballat durant un any en la redacció de la memòria científica i esportiva del viatge. Ara podem llegir-la, però també desitjar molta sort a una altra expedició que viatjarà a l'Himalaya el proper any. Una de la matinada. En la tenda no fa fred, però fora s'endevina una temperatura gèlida que no invita a eixir. Sobre les 2:30 comencem a ascendir en la foscor, l'un darrere de l'altre, molt lentament.
remuntant l'empinat ressalt que es conduís al camp 4 a 7.500 metres. No hem utilitzat aquest lloc per a dormir, ja que és molt inhòspit, extremadament ventejat. No obstant això, esperem a descansar una estona. Des d'ací iniciem una llarga travessia. La hipòxia fa els seus efectes i pantixem d'una manera increïble. Cada pocs passos hem de parar a respirar. Després de creuar una bretxa, apareix davant de nosaltres una pala de neu d'uns 300 metres, al final de la qual s'endevina el que volem pensar que és el cim. Són moments durs perquè ja anem molt cansats. Sense adonar-nos, hem anat guanyant altura. De sobte, un austríac que va davant crida amb alegria: «Al cim!» No ens ho podem creure. Estem al cim del G2. En una abraçada acaben més de 12 hores d'esforç. Davant de nosaltres, en un mar de núvols emergeix el cim del K2. Fotos, salutacions, algú treu un radiotelèfon. Un segon més tard, els nostres amics del camp base i del camp 3 saben on estem i comparteixen la nostra alegria. Sense ells no estaríem ací. Quantes hores d'esforç col·lectiu hi ha darrere d'aquest moment.